Quan fem cerques a diferents bases de dades, és molt fàcil descarregar-se més d'un cop un mateix article. Per identificar els duplicats, aneu a Tools i trieu l'opció Check for Duplicates. Podeu fer la cerca a tots els documents o bé fer-ho per carpetes. Mendeley us oferirà una pantalla amb tots els grups de documents que ell considera possibles duplicats. Si pulseu a cada un dels grups, veureu els diferents candidats a duplicats. A la columna de la dreta veureu tots els camps. Mendeley marca les caselles que són iguals i deixa sense marcar les caselles dels camps conflictius que heu de verificar per decidir si són o no són duplicats. Si ho són, pulseu el botó Fusionar. Si no, Not a Duplicate. Si observeu que hi ha duplicats que per algun motiu Mendeley no troba, els podeu unir manualment. Seleccioneu els dos o més registres mentre manteniu pulsada la tecla Control. Apareixerà el botó Fusionar en el panell dret. Cliqueu i seguiu els passos normalment. Qualsevol unió que fem amb l'eina de buscar duplicats es pot desfer usant l'opció de tornar enrere. Si ens n'adonem tard, encara podem desfer l'error. Quan s'uneixen duplicats, tots els documents van a la carpeta Trash i es crea un nou document. Així que si no s'ha netejat la carpeta Trash, es poden restaurar els documents originals des d'allà.